li adrecem directament aquestes preguntes al seu president, alhora alcalde de Deltebre, el senyor Lluís Soler. Senyor Soler, què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. A veure, no deu ser fàcil fer balanç d'aquest any, però li hem de demanar, perquè va ser una de les feines que van tenir vostès ahir en aquesta assemblea, quines van ser les conclusions d'aquest 2020 que ja s'acaba? La veritat és que no és fàcil, no és fàcil perquè ahir tot just, que vam celebrar la 23a Assemblea de l'Associació Catalana de Municipis, feia 10 mesos exactes que havíem fet la 22a Assemblea, que la vam fer el mes de febrer, el 14 de febrer, i que vam aprovar un pla de mandat en aquell moment de 100 accions per a tirar endavant fins al 2024. Però poc pensàvem en aquell moment pues, que un mes més tard es declararia un estat d'alarma i que portaríem 9 mesos pràcticament amb estat d'alarma, amb dos estats d'alarma diferents. I això va condicionar ahir també a el que és l'informe de gestió, un informe de gestió que ens va permetre reflexar que no hem parat amb el full de ruta de les 100 accions que teníem previstes per al pla de mandat i que estem tirant endavant amb la velocitat de creuer necessària per donar força i suport als ajuntaments, però per l'altra banda, amb uns 10 mesos, amb 9 mesos que també ens han provocat una situació complicadíssima a nivell d'afrontar una crisi sanitària on els ajuntaments estem fent, encara estem fent, d'escut, no? D'escut pues, per als serveis bàsics, per a tot el que seria l'assistència social, per a tot el que és la reactivació, no?, dels propis pobles i ciutats i l'acompanyament a la nostra conciutadania. Per tant, una situació complicada a l'hora de fer balanç que va durar pues, un informe de gestió llarg i extens i molt sintètic per tal de poder abordar tota la situació que hem viscut. Clar, perquè vostè ho ha dit, els ajuntaments acaben fent d'escut en situacions de crisi, perquè és evident, qualsevol ciutadà, la primera administració, la que té més accessible, és la del seu municipi. Clar, què pot fer un ajuntament per a aquestes persones, pels seus veïns, en una situació de crisi generalitzada? Bueno, els ajuntaments hem emprès mesures diverses i hem tirat de qüestions diverses, suspensions fiscals, ajudes a persones, ajudes a empreses, ajudes a autònoms, desinfeccions als espais públics, assistència a el que seria la digitalització de les escoles mentre no ha arribat al que és els dispositius del propi departament, suport al sector cultural, suport al sector esportiu. Per tant, podríem parlar molt abastament de tota la gestió dels ajuntaments. I des de l'Associació Catalana de Municipis, durant aquests mesos, més enllà del propi pla de mandat, que no hem parat amb aquestes mesures estructurals que ens vam comprometre el passat 14 de febrer, però durant aquests mesos també hem treballat molt amb quatre línies bàsiques i fonamentals de suport als ajuntaments. Per una banda, proveir els ajuntaments, els ens locals, a través d'una central de compres que és referència a tota Europa i que ens permet comprar un preu més barat, també productes de la pròpia situació sanitària, de la prevenció. Per l'altra banda, la formació, 10.000, més de 10.000 entre alcaldes, alcaldesses, tècnics i tècniques locals, regidors i regidores, han passat pels cursos de formació online de la CM, que ens vam comprometre a ficar en marxa el que és la formació online en 4 anys i ho hem fet en un mes. I que, per tant, hem tirat endavant tot el que és la formació que fem de màsters, de postgraus, però també seminaris, jornades i cursos, amb només un mes passar-ho via telemàtica, des del mes de març al mes d'abril. I, per tant, durant aquests 10 mesos, una valoració important. Un altre tema importantíssim, la defensa del municipalisme. Vam treure un decàleg sobre la reactivació socioeconòmica dels pobles i ciutats del país, conjuntament amb la Federació de Municipis de Catalunya, i que avui per avui ens trobem que una part important d'aquest decàleg ha sigut el full de ruta de la bilateralitat necessària amb el govern per tirar endavant les mesures de cara als ajuntaments i que vam marcar nosaltres des del municipalisme català doncs, aquest full de ruta. I per últim, a banda de la formació, del proveïment, de la defensa del municipalisme en tot moment, amb més de 150 reunions institucionals només pel Covid-19, on hem participat més enllà de les més de 700 i pico representacions que tenim en temes generals en relació amb el govern, un quart pilar que és fonamental, que és l'assistència al municipalisme. Una assistència al municipalisme amb més de 600
preguntes formals que hem contestat com a ACM durant aquests 10 mesos als diferents ajuntaments, amb un servei 24 hores de preguntes i respostes de dilluns a diumenge amb serveis de guàrdia, i que tot això ho hem fet en aquests últims 9 mesos, des de la inici de la crisi sanitària, per tal de donar resposta als ajuntaments. I ahir l'assemblea, la 23a assemblea, va donar llum verda a l'informe de gestió, que també permetia desplegar tres nous serveis d'assistència al municipalisme. Per una banda, una unitat especialitzada en contractació pública, l'altra unitat especialitzada en hisenda local, que tenim previst engegar-ho durant aquest primer trimestre del 2021, i una nova fundació que se suma als serveis d'assistència municipal que fem des de l'Associació Catalana de Municipis, sense suplantar en cap lloc el que seria els serveis que ja fan les diputacions, i que en aquest cas aquest nou servei, que el farem a través d'una fundació, serà la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, que té dos objectius. Per una banda, un curt termini d'assistència als ajuntaments amb tot el que és planificació i gestió territorial, acció climàtica, mobilitat, tots els temes que afecten els ajuntaments amb el dia a dia curt termini, i per l'altra banda, un llarg, mig i llarg termini de reflexionar, de repensar, i de que les propostes sobre el model d'equitat i de territori avançat del nostre país vinguin des de l'òptica del municipalisme. I per això volem sumar dintre d'aquesta fundació l'àmbit acadèmic de les universitats, l'àmbit professional d'expertesa, l'àmbit dels col·legis professionals i, com no, l'impuls de l'ACM a través dels seus alcaldes i alcaldesses. Ahir vam donar la llum verda i durant el primer trimestre del 2021 implementarem aquesta nova assistència amb planificació i gestió territorial al municipalisme català. Doncs ara entenc quan deia això de segur de treballar a marxes forçades, ara entenc el perquè, senyor Soler, perquè déu-n'hi-do la feina que han hagut de fer en aquests pocs mesos, accelerant moltíssimes coses que segurament estaven previstes més a llarg termini, però les circumstàncies són les que són i han estat les que han estat. Lluís Soler, president de l'Associació Catalana de Municipis, alhora alcalde de Deltebre, moltíssimes gràcies per explicar-nos-ho. Moltíssimes gràcies a vosaltres, també per fer d'altaveu, no, de les necessitats del municipalisme. Que vagi molt bé, molt bon dia. Fins la propera. Molt bon dia.